Bona vesprada. Soc Valèria, participe del col·lectiu Dones en Lluita i vos vaig a comentar una miqueta en què consisteix el col·lectiu, etc. Aleshores, ens heu passat unes preguntes, vaig anar llegint la pregunta i a continuació el que l'Assemblea ha considerat. Això, el col·lectiu se diu Dones en Lluita Castelló i se va fundar l'any 2012. En quant a l'edat mitjana de les persones que integrem el col·lectiu, la veritat és que l'edat és prou, varia prou, hi ha des de dones de 18 anys fins a la més gran té 35 anys. Però aquesta edat s'acurta a l'hora de treballar juntes, mai no ha sigut mai un problema per a ninguna. Després, respecte als objectius pels que va néixer i si aquests objectius han anat canviant al llarg del temps, en un principi Dones en Lluita va sorgir perquè hi havia dones que estaven militant en diferents col·lectius dins dels moviments socials. Aleshores, en aquests col·lectius sentien el masclisme que hi havia i necessitaven prendre la veu i crear un espai propi on poder parlar de les nostres opressions, de patriarcat, etc. Un espai des d'on empoderar-se. Això va ser com l'inici, i la necessitat. Al llarg del temps el col·lectiu ha anat evolucionant i ara actualment té com vida pròpia, s'ha convertit en una ferramenta política fonamental des d'on lluitar contra les opressions patriarcals i sobretot des d'on fer xarxa. Jo crec que l'evolució principal que ha tingut ha sigut el fer moltes ferramentes per a que cada vegada teixim una red més gran entre dones de la ciutat. Quantes persones iniciaren el col·lectiu? Ai, crec que m'he colat. No, molt bé. Inicialment començaren unes 14-15 companyes actives i actualment seguim rondant el mateix nombre. A més de les companyes que estem diàriament, setmanalment anant a les assemblees, hi ha moltes col·laboradores puntuals i moltes dones que estan dins de la red encara que no estiguin actives actualment al col·lectiu, a la militància diària. En quant a com ens organitzem internament, si funcionem amb càrrecs o comissions, som una assemblea horitzontal, sense càrrecs jeràrquics. Intentem que no es donen rols de poder entre les dones. Això moltes vegades, quan hi ha companyes que porten més anys que altres, és complicat, però ho tenim molt interioritzat i sempre tractem que l'assemblea i les decisions es prenen d'una manera horitzontal per a que totes puguem aportar i créixer de la mà. Sí que és de veres que per exemple, quan fem accions al carrer, ahí sí que ens organitzem en grups de treball, però és algo molt més pràctic. En quant a l'àmbit de treball al que ens dediquem o quines activitats hem realitzat en anterioritat, sobretot ens hem dedicat al carrer i a crear ferramentes d'empoderament tant col·lectives com individuals, sempre mantenint les relacions i tractant de portar tot l'après als espais col·lectius en els que participem. A més, també hem fet campanyes contra les agressions sexistes a les festes, hem participat dels protocols, de protocols contra agressions, hem fet campanyes i accions contra tot tipus de forma de violència de gènere, hem fet tallers en instituts per explicar com és viure baix l'opressió per poder identificar-la i combatre-la. Hem fet teatre al carrer, performance, hem gravat vídeos, crítics, hem fet moltes accions contra la penalització de l'avortament, per visibilitzar els feminicidis, per reivindicar el treball reproductiu, etc.
És important també assenyalar que actualment en l'última època del col·lectiu estem fent més coses de caràcter intern, més cap a nosaltres. Per exemple, hem fet tallers d'autodefensa, però per a nosaltres mateixes, hem fet formacions on replantejar-nos quines són les nostres formes de relacionar-nos, estem fent un treball un taller de desenvolupament personal i col·lectiu amb teràpies Festal, en dos terapeutes que col·laboren amb nosaltres, anem a fer un taller d'autoconocimiento, etcètera. Estem una miqueta més introspectives. A veure, seguisc. La següent pregunta és els obstacles que ens hem trobat per a fer la nostra militància. Aquí, per desgràcia, hi ha que assenyalar que els majors obstacles que hem trobat han vingut de dins dels propis moviments socials on treballàvem. Per exemple, en 2013 se va llançar la campanya del No és no a la ciutat i aquesta va tindre molt de rebuig per part d'un sector de dintre del moviment Antifa i el clima de violència va anar augmentant i tot això va desenvolupar fins i tot en una agressió a una companya, en la divisió del propi moviment de Castelló, se va tancar un espai que era molt important per a la ciutat. Això va ser va ser i és molt dur, ha sigut molt dur per a totes nosaltres. I de moment a curt termini sembla que no té solució. D'altra banda, sí que sentim que continuem també despertant moltes bambolles entre sectors més conservadors, masclistes, nazis, etc. perquè, per exemple, a l'espai on ens estem reunint, al voltant han aparegut pintades de fuera feminazis del Cremor i coses d'aquestes. Així que estem encara en la lluita, a més de la lluita que portem, saltant obstacles que se'ns fiquen per davant. La següent pregunta que ens comentàveu que volíeu saber era si treballem amb altres col·lectius, en quins i en quines relacions tenim. Respecte a aquesta pregunta, dir que sí, que ens relacionem i treballem amb tots els col·lectius feministes que tenim al voltant, per exemple, col·lectius subversives, que és l'Assemblea Feminista Universitària, En Clau de Dona, l'Assemblea del Tremenda, Dones i Prou, de València, etc. SOR, de Villarreal, i a més d'això sempre tractem de fer xarxa en col·lectius de tot arreu, participant de tallers que se facin al voltant, de jornades, que tractem de que la xarxa es faci gran. I la relació, la veritat és que és estupenda, de suport mutu 100% i d'amistat. I la següent pregunta és que si treballem amb les institucions, que com són les relacions i per què. Així, cal dir que el col·lectiu, com a col·lectiu, entenem que la nostra tasca no està a les institucions, la nostra tasca està al carrer. A més, a pesar d'això, millor dit, les institucions, concretament el nostre Ajuntament, té un projecte i ha estat intentant recabar informació sobre els col·lectius feministes de la ciutat, etc. O això semblava, perquè a l'hora de la veritat, quan hem tingut que quedar per transmitir les nostres necessitats o els nostres pensaments, no hem pogut expressar les nostres demandes de cap manera. Per tant, això encara ens enfortís més la nostra idea de que el nostre treball no està ahí, no està a les institucions per a res. A més, pensem que el col·lectiu ha de ser autogestionat, volem ser independent i tota aquesta experiència de no poder expressar les nostres demandes ens ha creat molta desconfiança cap a les institucions. Per tant, estem al marge, seguim al marge, mai hem estat en les institucions. I l'última pregunta que comenteu és quin ha sigut l'impacte de les
de la nostra organització respecte a l'àmbit més proper i com ens hem adonat d'aquest impacte. Doncs bé, pensem que Dones en Lluita és un dels col·lectius feministes de referència de la ciutat, sense dubte, i estem presents al carrer i a les xarxes socials d'una manera sostinguda, de manera continuada des de l'any 2012. Aleshores sí que pensem que tenim un poc de solera. Formem part del ventall de moviments socials de la ciutat i ens sentim recolzades i també reconegudes en la tasca que es fa des del col·lectiu. Sobretot aquest reconeixement, com pregunteu el per què veiem l'impacte, el sentim perquè moltes vegades ens han convidat altres companyes o altres gent de diferents moviments per a fer xerrades, per a organitzar jornades. En aquest sentit pensem que l'acció col·lectiva que fem sí que genera cert interès. A més, sobretot veiem que el col·lectiu es manté i que sempre que fem jornades de portes obertes hi ha dones que s'apropen i cada volta veus cares noves. Per tant, jo crec que al final aquest és el major impacte que pot tindre el col·lectiu, el fer xarxa i que aquesta xarxa cada vegada siga més gran. I per a dir alguna cosa puntual, per exemple, l'impacte més notori, per exemple, a nivell local que hem tingut va ser després de la campanya contra les agressions sexistes que vam fer a la ciutat, concretament la campanya del No és No, que no va ser originària nostra, la vam portar d'un col·lectiu de Barcelona, però sí que la vam portar a la ciutat i va tindre molt d'impacte a la ciutat, ja que va moure moltes consciències i arrel d'aquesta campanya s'han creat protocols contra les agressions sexistes no només en la ciutat, sinó en pobles del voltant, que ens han preguntat i ens han comentat com podíem fer-ho, i ha sigut el motor per crear tant publicitat i fins i tot campanyes del propi Ajuntament. És a dir, que ahir sí que pensem que va tindre cert impacte. I això, en general això, i que estem molt agraïdes, pensem que el que esteu fent és molt interessant i molt necessari, que un arxiu el que s'està movent dins dels moviments feministes és fonamental, i això, moltes gràcies per comptar amb nosaltres i molta força i solidaritat.